Bona tarda, Alba. Molt bona tarda. Estem aquí al bell mig de la carretera, on ja es veu aquí l'aglomeració de gent. Com estan anant aquests 4 dies de Festa Major? Jo crec que estan anant molt bé, molta gent al carrer des del dissabte i les colles blancs i blaus amb un ritme ja frenètic, organitzant actes i allò, proposant-nos a tots els ciutadans que participem d'aquesta festa. Molt bé. Va començar la festa el dissabte, el diumenge va ser la cerimònia d'inici, diguem, amb el lluïment de les colles, el repte. Va ser un repte pel que vam poder veure en què les colles van reflexionar molt sobre el model de festa. Va ser bastant reflexiu. El vas veure? Què et sembla? El vaig veure, òbviament, després del cercavila d'inici on totes les colles i tots els grups de cada una de les colles participen, fan el seu lluïment i després el repte. I jo crec que les colles reflexionen tot l'any, no? Una mica el paper de la comissió és, quan acaba la Festa Major, avaluar la Festa Major que acaba de passar, a buscar aquells elements a millorar i ja preparar la següent Festa Major, no? Aquest és el ritme habitual, i sí que també en el si de la comissió i, per tant, en el si de cada una de les colles, constantment s'està reflexionant i pensant sobre aquest model de festa, no? Fa poc més de 30 anys que va néixer aquest model i està creixent any rere any. Està consolidat. Són 9 dies de festa en una ciutat de 60.000 habitants, molta gent al carrer i, per tant, com creix la festa, de quina manera pot créixer, de quina manera es financia, de quina manera s'organitzen les colles. Una festa molt especial que la fa la gent, que no passa a molts llocs i, per tant, és feta per la gent i voluntàriament, doncs, porta aquest tema, no?, a reflexionar sobre la festa. I és un element que en parlem bastant sovint i que també tenim sobre la taula de la comissió, doncs, parlar-ne i afrontar, doncs, cap on va la Festa Major. Aquest és el model consolidat ja, però com la ciutat viu aquests 9 dies de festa. A banda de les colles, hi han també les entitats culturals de la ciutat. Fins a quin punt tenen un pes important en aquesta festa, consideres? Les entitats són essencials, no? També aquest any celebrem 20 anys de diferents entitats, de Passa el Pas o de les Bastoneres. Per exemple, les Bastoneres és una entitat que neix arrel d'aquesta festa, no?, de la Colla dels Blaus. El Xics és una entitat que va néixer també, els castellers, d'aquesta festa. Els Diables, tenim Diables perquè van néixer també d'una de les colles, no? Correfoc, Correaigua, les diverses entitats, el Drac. Moltes de les entitats de cultura popular i tradicional de la ciutat han nascut arrel de la Festa Major. Per tant, són essencials perquè la festa segueixi sent i segueixi tenint aquests elements, no? I també tenen el seu acte i el seu protagonisme dins la Festa Major. Els espais de la festa, ja fa alguna edició que hem vist nous espais potenciats, diguem, el Parc Torres Villar o la plaça de les Hortes, que aquesta és com més novedosa. Es segueix apostant per mantenir-los? Com valores el funcionament? Es segueix apostant. O sigui, l'any passat vam inaugurar aquest nou espai de la plaça de les Hortes, que potser podríem dir l'embalat de la Festa Major, no? Aquest espai més tranquil de dijous, divendres, dissabte i diumenge de Festa Major, l'últim cap de setmana, que acull les Havaneres, que acull el tradicional ball dels Miven, que acull una ballada de sardanes, acollirà un concert de salvatana i acull els balls tranquils de vespre nit, no? Per tant, jo crec que podríem anomenar aquest embalat de la festa a la plaça de les Hortes, que es va valorar bé l'any passat, i aquest any, per segon any, es torna a vestir d'embalat i de festa. I el parc, un espai molt adient, no?, per aquestes èpoques de calor. El parc també com a espai de compartir, de passejar, espai familiar. Ja avui aquesta nit hi tenim les Dames de Foc en el parc, però a partir de demà, doncs, ja s'instal·len els diferents bars i espais de menjar, allò per anar a sopar tranquil·lament en allà, veure cinema, o bé també tots els espectacles de circ a nivell familiar que hi ha dijous, dissabte i diumenge a la tarda. Com funciona el finançament de la Festa Major? Perquè ja portem uns anys, diguem, que malauradament no es disposa de tot el que es voldria. Es va mantenint el pressupost? En els últims anys, el pressupost de la Festa Major, com tots els pressupostos de tothom, els públics, els privats, els de les empreses, els de les famílies, ha baixat, ha disminuït, i també l'hem disminuït des de l'Ajuntament. El pressupost funciona, per una banda, el de cada una de les colles, blancs i blaus, s'espavilen, troben el finançament, troben els seus patrocinis, a través del merchandatge, a través dels diferents actes que fan, doncs també és una manera que la gent, comprant merchandatge de les colles, samarretes, mocadors, consumint en una barra de les colles, doncs també formi part de la festa i ajudi a les colles a fer els seus actes.
Moltes empreses, ahir vam fer l'acte d'agraïment a aquestes més de 35 empreses de la ciutat que participen i col·laboren any rere any amb diners directament, amb aportacions econòmiques i amb espècies, i tots aquests comerços més de 100 de tota la ciutat que també amb les seves aportacions doncs, fan aquesta festa, i l'aportació de l'Ajuntament. Jo crec que són aquestes tres bandes, les colles, l'Ajuntament i la banda doncs, també d'empresa privada i comerços de la ciutat. Gràcies a tots fem la festa. Guanyaran els blancs? Això mai se sap, blancs o blaus, tots estan... Sí, jo sempre sóc blanca, però no sempre guanyen els blancs. Blancs, blaus, tots, jo crec que gairebé tots els ciutadans d'aquí de la ciutat ens hem mullat i ens identifiquem amb un color, però que guanyi el millor, no? Com diu la guimbada, la festa és dia a dia, els 365 dies l'any que les dues colles treballen a fons, i aquests dies al carrer veure quina de les dues colles treballa més amb l'originalitat, la diversitat, la participació, tots els ítems que té aquest jurat la difícil tasca de valorar, més les proves competitives. Per tant, fins diumenge hi ha molt camí per córrer. Molt bé. Cinc dies de festa major que encara queden i que des d'aquí animem a que continuï la gent sortint al carrer i a gaudir de tot el que s'està fent.